Faja. Què passa? Un altre cas de corrupció. Sabíeu que el govern ha impulsat una estratègia per lluitar contra la corrupció? S'han plantejat 25 mesures consensuades amb experts i membres de la societat civil que s'aplicaran a l'administració de la Generalitat i a tot el sector públic al llarg dels pròxims 2 anys. D'aquesta manera, els ciutadans tindran més eines per denunciar casos de corrupció i tots gaudirem d'una administració més transparent. Junts podem girar full a la corrupció. 012, la millor resposta.